I benvinguts a una nova sessió dels debats científics de l'Agència de Salut Pública de Barcelona amb el títol de la contaminació atmosfèrica a Barcelona, estat de la qüestió, impacte en salut i estratègies de millora. Donar també la benvinguda als tres ponents que ens acompanyen, la senyora Cristina Castells, responsable de la Direcció d'Energia i Qualitat Ambiental de l'Ajuntament de Barcelona, el Xavier Guinart, de la Direcció General de Qualitat Ambiental i Canvi Climàtic del Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya, i el doctor David Rojas, investigador de l'IES Global, llicenciat en Medicina, màster en Salut Pública, doctorat en Epidemiologia i que actualment està treballant en projectes europeus d'exposició ambiental, transport i impacte en salut. Jo també faré el paper de moderador i la primera de les xerrades. Soc el Marc Rico, tècnic del Servei de Qualitat i Intervenció Ambiental de l'Agència de Salut Pública de Barcelona. Podríem dir que la qualitat de l'aire és avui en dia, i en paraules modernes, trending topic. Tanmateix, no és extemporani recordar que aquesta problemàtica no és nova a nivell de la ciutat. Algunes fites. En quant a avaluació, ja fa més de 50 anys que hi ha mesures dels nivells de contaminants atmosfèrics a nivell de la ciutat. En quant a episodis i plans d'actuació, recordar l'episodi de contaminació atmosfèrica del desembre de 1985, en què es van arribar a assolir fins a 842 micrograms metre cúbic de diòxid de nitrogen, i el posterior pla d'actuació que es va derivar per a situacions excepcionals d'alta contaminació atmosfèrica de l'any 1986. A nivell de percepció social, recordar una enquesta que es va fer el 1988, on prop del 90% dels enquestats ja qualificaven l'aire de la ciutat com a insatisfactori o molt insatisfactori. I en quant a informació, a l'època dels anys 90 també es feien connexions diàries amb la ràdio per explicar com estaven els nivells de qualitat de l'aire i l'evolució diària que hi havia, i al costat de la premsa escrita, al costat de les dades de la previsió meteorològica, també apareixien les figures dels nivells de contaminació i la previsió que es feia. Aquests, per tant, serien els primers equivalents de les modernes APPs que ara tenim, que podem veure la contaminació que hi ha de la darrera hora. A partir de la publicació de la directiva Marc l'any 1996 i amb les successives directives filles, podríem dir que hi ha hagut una evolució tecnològica, s'ha també modificat la vigilància de la qualitat de l'aire, s'han integrat nous contaminants a la vigilància, han incrementat també tota la part dels estudis d'impacte en salut i s'han establert nous valors límit més exigents de protecció de la salut que demanda la societat. Avui parlarem de tot plegat. Començarem parlant de com estem en aquest entorn més proper a nivell de ciutat. Després parlarem d'estudis d'impacte en salut, molts d'ells realitzats tant a nivell de ciutat com a l'entorn metropolità més proper. I finalment parlarem de les estratègies que es treballen des de l'administració per millorar la qualitat que respiren les persones. Estratègies, i segurament serà la paraula que pronunciaran en aquestes darreres dues ponències, de coordinació. Coordinació que es requereix tant a nivells d'Estat, Generalitat, àrea metropolitana, Ajuntament, però també des dels diferents departaments, Medi Ambient, Mobilitat, Salut, Indústria. Dit això, comencem. Si fem una ullada ràpida a l'avaluació de la qualitat de l'aire de l'any 2015, veiem que des del punt de vista de la Unió Europea es complirien els nivells de 10 contaminants i es superaria la mitjana anual de NO2, i l'any 2015 es va superar en una hora, un dissabte a la Ciutadella, el llindar d'informació horari d'ozó. Tanmateix, aquesta avaluació canvia completament si agafem els nivells de referència de l'Organització Mundial de la Salut. En aquest cas, a nivell de ciutat, es superarien la mitjana anual de l'NO2, es superaria el màxim horari del diòxid de nitrogen, tindríem problemes amb totes les partícules, tant nivells a curt termini, màxims diaris, com a nivell de mitjanes anuals. Tindríem, també superaríem el nivell recomanat del benzè, del benzoapirè, el màxim 8 horari d'ozó, i per contra, sí que encara estaríem en compliment dels contaminants clàssics dels anys 80-90, el diòxid de sofre, el monòxid de carboni i tota la seqüència de metalls, níquel, carmi, arsènic i plom.
Si concretem amb els contaminants crítics de l'avaluació a la ciutat, si comencem pel diòxid de nitrogen, en aquest cas els nivells de referència de l'Organització Mundial de la Salut són equivalents als nivells, als valors límit de la Unió Europea. Hi ha un valor límit horari de 200 micrograms, tot i que la Unió Europea et permet un marge de tolerància que es pot superar en 18 hores al llarg de l'any, i un valor límit anual d'exposició crònica de 40 micrograms metre cúbic. Si mirem l'evolució dels darrers 15 anys a nivell de ciutat, parlaríem d'un estancament dels nivells. El pic principal es va situar l'any 2005, com a fita a l'any 2006 la Generalitat de Catalunya va declarar el decret de zones de protecció de l'ambient atmosfèric en el qual estava inclosa la ciutat de Barcelona. Aquest valor límit va entrar en vigència l'any 2010 i per tant a partir de l'any 2010 ja estàvem en incompliment del valor límit anual. Una altra dada, a l'any 2007 hi va haver-hi un pla d'actuació per mirar de reduir els nivells d'aquest contaminant a nivell de Generalitat de Catalunya i veiem que l'evolució, sobretot en aquelles estacions de trànsit més intens de l'Eixample, Gràcia de Sant Gervasi, es manté tota la sèrie per sobre del valor límit de protecció de la salut i la resta d'estacions de fons urbà i estacions orientades a un trànsit més moderat veiem que els nivells, per exemple, a Poblenou també estaríem en superació i fins i tot al parc de la Ciutadella també estaríem en superació. Això representaria que per assolir els nivells saludables que proposa l'OMS i en aquest cas equivalents als nivells de la Unió Europea s'hauria de disminuir les concentracions anuals de l'ordre de 16 micrograms metre cúbic, aproximadament un 30%. Què és per això aquest 30%? Ja percebem que és una rebaixa important i significativa. Tanmateix, per la percepció nostra, som conscients que al cap de setmana els nivells baixen, que al mes d'agost els nivells baixen. Per tant, si avaluem aquests dos períodes, veiem que la mitjana anual en dissabtes i diumenges seguiria incomplint el valor límit de protecció de la salut i al nivell de l'Organització Mundial de la Salut en alguns punts de la ciutat, en aquells carrers de trànsit més intens, i fins i tot el mes d'agost, tot i que els nivells baixen, també encara hi hauria punts a la ciutat que estarien en incompliment. Si mirem per un altre costat l'exposició a curt termini, els valors límits horaris, aquí sí que canvia l'avaluació. Sempre tenim superacions a la ciutat, la mitjana dels darrers anys és entre 3 i 5 dies amb superació del valor límit horari, però degut a la tolerància que hi ha de la Unió Europea amb aquestes 18 hores, només l'any 2007 estaríem amb superació d'aquest valor límit a l'Eixample. Respecte a les partícules PM10, aquí sí que difereix l'Organització Mundial de la Salut i els valors límit de la Unió Europea, no en quant al valor límit diari, sinó en quant al valor de la mitjana anual, que l'Organització Mundial de la Salut situa en 20 micrograms metre cúbic i la Unió Europea en 40. Tanmateix, m'agradaria fer aquí una aturada, perquè el 1999, quan es va publicar la directiva FIA que regulava les partícules PM10, es van establir dues fases per aquest contaminant. La segona fase era que l'any 2010 la Unió Europea assumia arribar al valor límit de l'Organització Mundial de la Salut de 20 micrograms metre cúbic. Tanmateix, aquesta segona fase, com amb les hipoteques amb els bancs, tenia lletra petita. I aquesta lletra petita deia que això no, s'havia de valorar l'efectivitat d'implantar aquesta segona fase. Fet que quan es va publicar la directiva l'any 2008 ja va desaparèixer i es va mantenir el valor límit inicial de 40 micrograms metre cúbic. Com és l'avaluació? A diferència del diòxid de nitrogen, aquí sí que hem vist una millora clara amb el temps, una millora associada, en aquest cas, sí a l'efectivitat de les mesures euro en quant a reducció dels filtres de partícules. També, lògicament, la crisi ha suposat una reducció de l'obra pública i, per tant, una altra font de partícules també s'ha vist molt reduïda. Tanmateix, aquests nivells per tota la sèrie de dades es segueixen situant per sobre del valor establert per l'Organització Mundial de la Salut, tant en estacions de fons urbà com en estacions de trànsit. En aquest cas, la diferència respecte a aquest objectiu és
de l'ordre d'11 micrograms metre cúbic. Si fem el mateix exercici que hem fet amb el diòxid de nitrogen, doncs la situació és la mateixa. En caps de setmana els nivells es mantenen també per sobre dels nivells de l'Organització Mundial de la Salut. En aquest cas, inclús, els nivells de PM10, hi ha una font molt important que no és de fonts situades a la ciutat, sinó que hi ha un font regional molt important de partícules i fa que els caps de setmana no baixin tant els nivells com hem vist amb l'NO2, sinó que estem parlant d'una diferència de 3-4 micrograms respecte a la mitjana anual. I a l'agost, tot i també que hi ha un descens de l'activitat i de la mobilitat, els nivells tampoc arriben a assolir els nivells de l'Organització Mundial de la Salut. En quant al valor límit a exposicions de curta durada, el valor límit diari de PM10, fixeu-vos que l'any 2006 els nivells de cada 3 dies un estàvem superant el valor límit diari, això s'ha vist reduït dràsticament i en aquests moments estem de l'ordre d'uns 15 dies a l'any en superació d'aquest valor límit diari. Respecte a les partícules més fines, en aquest cas passa exactament igual que amb les PM10, el valor de referència de l'Organització Mundial de la Salut és molt més estricte que el valor vigent de la Unió Europea i l'avaluació a nivell de ciutat és equivalent. No s'assoleix aquest valor de referència a l'Organització Mundial de la Salut, tanmateix estem dins de la zona de compliment del valor límit de la Unió Europea. En aquest cas, de la diferència és de 10 micrograms. Dir respecte a les PM2,5, un exemple, al mig del Parc Natural del Montseny, a l'estació de la Castanya, hi ha una estació de mesura dels nivells de font regional de PM2,5. El nivell allà a la Castanya són de 10 micrograms metre cúbic. Per tant, el que és l'activitat humana dins de la ciutat, el que està representant és un increment de l'ordre de 1,5 en el cas del fons urbà i de duplicar aquests nivells de la Castanya en les estacions més properes al trànsit. Per la meva part, només dir-vos que hi ha una informació molt més completa que publiquem des de l'Agència de Salut Pública, que és l'informe de qualitat de l'aire, i que si algú vol més informació al respecte, doncs la trobareu tot en allà. Ara ja passo la paraula al doctor Rojas. El doctor Rojas ens té que deixar les dues. Si us sembla, serà l'única xerrada que, després de que faci la ponència, obrirem un breu torn de preguntes relatives a la seva part. Moltes gràcies. Sí. Bueno. Bueno, antes que todo, gracias por la invitación. Yo creo que esta fue una gran introducción a lo que les voy a presentar. Lo que estamos haciendo dentro del Instituto de Salud Global de Barcelona, lo que era antes el CREAL, en el área de salud ambiental y específicamente en términos de contaminación del aire, son estudios de carga de enfermedad. Hemos hecho estudios de carga de enfermedad para la ciudad y el área metropolitana de Barcelona desde hace muchos años. Y, claro, aparte de los estudios epidemiológicos que estamos haciendo regularmente para nuevos estudios de causalidad, asociación de nuevos impactos en salud, etc. Y lo que quiero comenzar es con esta imagen de un mapa de las concentración de contaminantes en diferentes ciudades. Estas son todas las ciudades del mundo en donde se miden los contaminantes y lo que ven la altura de las barras es el nivel de concentración. Es un problema global, y es un problema que mata o que produce mayor carga de enfermedad que enfermedades infecciosas que son de mayor relevancia o que tienen mayor percepción de riesgo. No es que no sean importantes, sino que esta exposición ambiental produce también una carga de enfermedad muy elevada a nivel global. Y cuando hablamos de estas, de la contaminación del aire, que hablamos de una mezcla de contaminantes, hablamos tanto de partículas como de gases,
Y esto solo para darles una introducción. Imagínense que esta es una partícula suspendida. Cuando hablamos de partículas, hablamos del diámetro de la partícula, no hablamos muchas veces de la composición. Entonces, hablamos de este tamaño, del diámetro de esta partícula. Esta es la imagen de una partícula muy pequeñita. Esta es la imagen de un cabello humano y este sería el diámetro de una partícula pequeñita. Y esta partícula pequeñita que puede lograr entrar a las vías aéreas, la magia que tiene es que, uno, independientemente de la composición, puede llegar cuando son más pequeñas, en términos de diámetro, menos 2.5 o un micrómetro de diámetro, pueden llegar a la unidad final del pulmón, que es el alveolo. Al entrar al alveolo, puede llegar, en algunos casos, a pasar la barrera entre el alveolo y la sangre. Y esto produce que la partícula, el contaminante, viaje a cualquier parte del órgano del cuerpo humano. Cualquier órgano o sistema se puede ver afectado por la exposición a este contaminante. Entonces, cuando pensamos en contaminación del aire, no hay que pensar en efectos solamente respiratorios, sino sistémicos. Y este es un ejemplo de la gama de enfermedades en las que está asociada la contaminación del aire. Y esto es muy común para enfermedades cardiovasculares, enfermedades cerebrovasculares como el ictus, diabetes, bajo precio al nacer, partos prematuros, asma en niños, complicaciones o crisis asmáticas en adultos. Entonces, hay una gama muy amplia de enfermedades y aunque la imagen presenta niños y embarazadas, afecta a todos los grupos de edad, afecta a tanto a sanos como a enfermos. Entonces, nos afecta a todos como población en general. Lo que estamos haciendo desde el IES Global, aplicamos evaluaciones de impacto en salud, es un Health Impact Assessment. Para aquellos que no están familiarizados con esta metodología, lo que hace es utiliza evidencia epidemiológica que ya existe, trata de asociarlo con políticas reales, con intervenciones o políticas o regulaciones que se presentan en una situación o en un área geográfica específica, ve las necesidades y con la evaluación de los grupos interesados, trata de hacer una evaluación de cuáles serían los beneficios de estas intervenciones para reducir los riesgos a la salud y maximizar los beneficios de las intervenciones. Normalmente son intervenciones no sanitarias, y eso es una clave. Entonces, la idea de este tipo de metodología es una herramienta de salud en todas las políticas. Es lo que trata de hacer es identificar estos determinantes de la salud que no están regulados por una política sanitaria, pero que pueden producir muchos beneficios en salud. Y esta es una serie de imágenes de mapas del municipio de Barcelona y diferentes contaminantes. Entonces, aquí tenemos partículas, óxidos de nitrógeno y partículas de diferentes tamaños. Esta es una serie de mapas que nosotros hemos creado dentro de un proyecto europeo para diferentes contaminantes. Y esto es lo que les presentó Marc. Al final es la regulación europea, la normativa de la Organización Mundial de la Salud, y estos son los que saqué del 2015 de los datos. Y esto es simplemente para llamar la atención de que hay partículas o gases que no cumplen la normativa o las guías de calidad del aire de la Organización Mundial de la Salud. Entonces nos preguntamos, uno de los estudios que hicimos hace que ya casi 10 años, es qué pasaría en términos de salud si la ciudad de Barcelona tuviera las concentraciones o los niveles de contaminantes que recomienda la Organización Mundial de la Salud. Y lo que tenemos aquí es un mapa, esto se incluyó 57 municipios del área metropolitana de Barcelona. Este es el mapa que tenemos aquí abajo. Las áreas más oscuras son las áreas con mayor concentración de contaminantes. Esto era PM10, eso fue en el 2007. Y aquí tenemos todos los municipios que se incluyeron, las concentraciones de PM10 en cada uno de los municipios. Esta es la normativa europea y esta es la guía de calidad del aire de la Organización Mundial de la Salud. Entonces, lo que ven claramente es que ningún municipio cumplía la guía de calidad del aire de la OMS y lo que estimamos fue mortalidad y este es el resultado de mortalidad para mortalidad por todas las causas. 3.500 muertes estimamos que se producirían cada año se reducirían o se evitarían o pospondrían cada año si la calidad del aire en este espacio específico de tiempo mejorara de los niveles que estaba a las guías de calidad del aire de la OMS. Entonces, este estudio se ha utilizado bastante para hacer evaluaciones, para hacer políticas, para las mismas ONGs han utilizado muchas veces esta información para hacer presión. Entonces, esto es simplemente información. Actualmente, hemos actualizado este estudio y estos son los datos y este es un estudio que publicamos este año y extendimos la exposición.
Sabemos que los determinantes de la salud asociados con el urbanismo o el diseño urbano y el transporte no son solo la calidad del aire, sino hay otros factores que están relacionados, como el ruido del tráfico tiene impactos directos a la salud, las olas de calor, la exposición a áreas verdes dentro de la área urbana, la actividad física, por supuesto. Entonces, todos estos determinantes podrían ser mejorados, serían múltiples beneficios o múltiples determinantes relacionados con el diseño urbano o las políticas de movilidad. Lo que intentamos hacer en este estudio, y aquí es un mapa otra vez de Barcelona, para cada uno de estos determinantes. Tenemos mapas de contaminación del aire, en este caso es PM2.5. Utilizamos PM2.5 porque ya hay mucha más evidencia epidemiológica sobre los impactos de las PM2.5 en la salud, muy robusta. Ruido de tráfico, olas de calor y áreas verdes. Y lo que estimamos es qué pasaría si estas exposiciones en el área metropolitana, en la ciudad de Barcelona, cumplieran la normativa, las regulaciones de la OMS o en el caso de las áreas verdes de la Comisión Europea. Estas son las recomendaciones, no voy a entrar mucho en esto. Y lo que quiero resaltar aquí, estas son las enfermedades, los estudios. Y puse en resalte las PM2.5 de diferentes enfermedades relacionadas con PM2.5, en donde hay evidencia robusta para hacer una estimación cuantitativa. Estos no son los estudios o los outcomes en salud relacionados con PM2.5, son los que realmente hay metaanálisis que han encontrado asociación positiva. Entonces, aquí tenemos una gama. No son todas las enfermedades que se han asociado, pero tenemos una gama importante de enfermedades: enfermedades cerebrovasculares, cardiovasculares, diabetes mellitus, partos pretérmino y bajo peso nacer. Estimamos años de vida perdidos por discapacidad, que bueno, no voy a entrar mucho en el detalle explicando esto, pero esa es la suma de mortalidad y movilidad, y tratamos de estimar estos años de vida perdidos por una muerte prematura o vividos con una discapacidad. Y esto es lo que encontramos. Y tenemos en la segunda columna es contaminación del aire. Y estos 1.135 son los casos de enfermedad asociados con la exposición. Esto quiere decir 1.135 casos de enfermedad están asociados solamente a que Barcelona tiene niveles por encima de lo recomendado de la Organización Mundial de la Salud de PM2.5. Cuando hablo de casos de enfermedad, aquí estamos incluyendo cardiovascular, ictus, diabetes, bajo peso nacer y partos prematuros. Cuando comparamos los diferentes determinantes, lo que vemos es que el ruido de tráfico es un determinante muy importante que no le ponemos mucha atención y que produce más carga de enfermedad en términos de casos que la contaminación del aire. Esto es algo que está viniendo más y más en términos de evidencia. Esto es en caso de mortalidad, 659 casos de muertos que se podrían prevenir cada año si la calidad del aire en términos de PM2.5 mejorara en la ciudad de Barcelona, y esto es en términos de DALIS. Entonces, cuando comparamos los diferentes determinantes, otra vez, ruido de tráfico es el que más carga de enfermedad produce. Esto no quiere decir que los 8.000 DALIS que estamos perdiendo en nuestra población por contaminación del aire, en específico PM2.5, no sean importantes. Entonces, lo que queríamos resaltar con este estudio es que cuando se hacen políticas de transporte, movilidad o diseño urbano, se da mucha atención a los accidentes de tráfico. Lo que tenemos aquí son los muertos por accidente de tráfico anuales en la ciudad de Barcelona, 30. Pero nos olvidamos de otros co-beneficios que están asociados o otros determinantes de salud que están asociados con este urbanismo, diseño urbano o intervenciones de políticas de movilidad. Y estos otros tendrían que estar incluidos en la toma de decisiones de cómo diseñamos nuestras ciudades y qué políticas de movilidad deberíamos de implementar. Este estudio solo toma en cuenta estas cosas que están en la superficie del agua, del iceberg, que son las exposiciones ambientales, pero hay otras exposiciones que se han asociado con políticas de movilidad y urbanismo, como interacción social, dieta, crimen, equidad, que no están incluidos en estos modelos cuantitativos. Solo para terminar, hay la tendencia de creer que la transición tecnológica nos va a ayudar a mejorar la calidad del aire de nuestras ciudades. Y es verdad que la transición tecnológica, cuando hablo de transición tecnológica, quiero decir cambiar de vehículos de diésel, gasolina, a híbridos, a hidrógeno, eléctricos, va a ayudar. Y va a ayudar en términos de lo que se emite por el escape de los coches, va a ayudar en términos del ruido que se emite por los vehículos también y por el CO2 que está asociado.
Pero hay muchas cosas que vamos a perder en el camino si creemos que solamente la transición tecnológica es la intervención primaria de nuestras ciudades. Vamos a perder en términos de accidentes de tráfico, vamos a perder en términos de actividad física, vamos a perder en términos de interacción social. Entonces, y de las emisiones que no vienen de los escapes. Se estima que casi, para máximo, un 50% de las partículas no provienen de los escapes, sino vienen del desgaste de los neumáticos y los frenos. Entonces, hay cosas que no podemos evitar con la transición tecnológica. Esta es una gama de una lista de intervenciones que se pueden implementar para mejorar diseño urbano, estas políticas de movilidad que van a producir estos co-beneficios o estos múltiples beneficios en el resto de determinantes en salud. Y, bueno, como conclusión, bueno, la contaminación del aire tiene impactos importantes en la ciudad de Barcelona, pero las políticas que van a mejorar la calidad del aire pueden producir otros co-beneficios y poner atención en estas políticas y en estos co-beneficios va a mejorar la salud pública de la población. Y, bueno, este es solo para señalar la metodología de evaluación de impactos en salud. Lo único que intenta es modificar las exposiciones ambientales, modificar los impactos en salud para mejorar la toma de decisiones. Listo. Muchas gracias, doctor Rojas. Si hi ha alguna pregunta, ara obrirem un torn de paraules perquè ja, com hem comentat, ella a les dues haurà de marxar. Alguna pregunta? Bueno, pues te la hago yo. La primera. La primera. Has hablado del PM2.5, ¿vale? Pero sí que hay estudios y se habla mucho de, y tú también ya lo has nombrado, ¿eh?, que es el tema de la composición de estas partículas. Yo he hablado, por ejemplo, que los niveles del Montseny son ya de 10 microgramos metro cúbico de estado basal, pero si evaluásemos la composición de estas partículas, seguro que hay una diferencia muy importante en cuanto a composición. Mi pregunta va dirigida a sobre si, aparte de las PM2.5, hay algún un nuevo contaminante que tenga realmente un impacto mayor en la salud y que desde el punto de vista de evaluación sería interesante implantar en una red como la de Barcelona. Bueno, cada vez más los estudios epidemiológicos tratan de ir más allá y ahora hay mucha más evidencia de partículas ultrafinas, que son las más pequeñitas. Lo que les hablé es 2.5, pero ahora son un micrómetro de diámetro. Y también composición, porque no es lo mismo que venga de fuentes naturales, como la tierra o la arena, que podrían ser sílice o sales, o metales pesados. Entonces, esta variante en la composición, y cada vez estamos tratando de hacer más estudios de corte con exposición, con composición, en lugar de diámetro, y esto nos va a ayudar a identificar las fuentes de emisión de estos contaminantes. Y esto es tan importante porque las políticas tienen que ir dirigidas a las fuentes de emisión. Entonces, si podemos identificar cuáles son las fuentes y las fuentes más agresivas en términos de salud, podríamos planear o diseñar políticas dirigidas a estas fuentes de emisión para mejorar la salud de la población. Otro contaminante que hay mucha más evidencia ahora es el carbón elemental o el black carbon o elemental carbon, que este tiene mucha carga de enfermedad y que cada vez estamos estudiando más. Y yo creo que esto es algo que va a venir en el futuro, mediciones de partículas ultrafinas y por composición específica. Algo que estamos trabajando también mucho es y lo que les presenté son las guías de calidad del aire de la OMS, pero las guías son viejas, las guías son del 2006. Estamos trabajando en reevaluar las guías. Entonces, el Global Burden of Disease, cuando hace la evaluación a nivel global de contaminación del aire, el referencia, el contrafactual, es 5.8 microgramos por metro cúbico. Y este es el mínimo que se ha encontrado en una corte de Canadá, de exposiciones ambientales, de fuentes naturales. Esto quiere decir que estamos todavía muy lejos de lo que debería realmente existir de calidad del aire en cualquier área en el mundo. La contaminación cero no existe, existe contaminación, pero los niveles deberían de ser mucho más bajos y las guías de la OMS van a cambiar y están en proceso de ser, están evaluándose para reducir las recomendaciones. Muchas gracias. ¿Alguna pregunta más? Sí, Natalia. De carga de enfermedad que tiene relacionada con el ruido. Y la pregunta era
si en la metodología de impacto, de evaluación impacto de la salud que habéis utilizado, es decir, ¿cómo, de dónde son los estudios de donde se ha, la que se ha basado el impacto y si se ha tenido en cuenta, por ejemplo, el hecho de que pasamos gran parte del tiempo dentro de las casas, ¿no? Y de que sea, ¿no?, el aislamiento de los edificios o hasta qué punto, pues, esto es algo que de hecho desde el ayuntamiento se han tomado medidas para potenciar esto, ¿no? Si es por lo habéis tenido en cuenta o... Es lo que hace la evaluación de impacto, y en este caso, que es una evaluación de riesgos cuantitativo, utiliza estudios epidemiológicos, y los de ruido son estudios de corte que no están hechos aquí, son estudios de corte a nivel internacional, y lo que hace es utilizar los metaanálisis de estudios de corte sobre exposición específica. La exposición específica es ruido de tráfico, porque hay el ruido de los aeropuertos, el ruido de trenes y el ruido de tráfico tienen diferentes impactos en la salud porque tienen diferente onda de frecuencia e intensidad. Entonces, el ruido de tráfico, los estudios de corte, es verdad que las mediciones son mediciones ambientales, no son mediciones dentro de las casas. Pero el mismo, y eso es un problema de la evaluación de exposición, pero cuando lo aplicamos aquí, como son mediciones ambientales, aplicaría el caso de utilizar la misma medida de exposición. Entonces, nosotros utilizamos la misma medida de exposición que los estudios de corte hicieron, que son mediciones ambientales, que es, tenemos el mapa de ruido de Barcelona, que son mediciones, no son intramuros, sino son en la calle. Entonces, esto da equivalencia a utilizar este tipo de unidad de riesgo, utilizando la misma medida de exposición. Algo muy importante es que cada vez hay más evidencia de los impactos epidemiológicos, de los impactos que el ruido tiene en la salud. Y esto es algo que en el futuro espero que pongamos más atención. No por mucho tiempo, porque las acciones y las políticas deben de estar ya, y estamos perdiendo mucho tiempo en esperar intervenciones que van a beneficiar no solo en calidad del aire, sino también en ruido de tráfico. Perdón, Pau, si es plau. Un poco a lo que estás comentando ahora, la metodología utilizada del análisis de impacto en salud, digamos, de facto no se utiliza, por ejemplo, en la evaluación estratégica ambiental que se tiene que hacer ligada al nuevo planeamiento urbanístico. Entonces, ¿qué es lo que falta viendo estas evidencias para que se implemente esta parte a la hora de este desarrollo? Yo creo que es muy buena pregunta, y esto es lo que todavía no sigo entendiendo por qué no se hace. Hay una, bueno, la evaluación de impacto en salud no es obligatoria, la evaluación de impacto ambiental lo es. Lo que estamos haciendo ahora es crear guías para la Diputación de Barcelona, para que en todos los planes de ordenamiento urbanístico de la Diputación de Barcelona, por ley, por obligación, hagan una evaluación de impacto ambiental en salud de los planes de ordenamiento urbanístico, y les estamos dando capacitación a los técnicos de la Diputación para que sepan aplicar estas herramientas. Porque es algo que nosotros no tenemos la capacidad de estar haciendo este tipo de evaluaciones para cada municipio que lo requiere. Y eso es algo que en este caso la Diputación ha tenido el interés y se está creando la capacidad para hacer esta evaluación, que al final tiene un impacto, un plan de ordenamiento urbanístico tiene un impacto en 20 o 30 años de la población. Y será obligatorio. En teoría, este es el convenio que hicimos para capacitación y crear la herramienta, dice que sí, pero bueno, por lo menos ellos están creando sus capacidades y han mostrado el interés. Sí, esa es muy buena pregunta también. Yo dije muertes evitables y después dije que se pueden posponer realmente una muerte no se evita, sino se pospone. Entonces, lo único que evitas es que aparezca en este año, pero al final esta persona va a morir de otra causa de enfermedad. Entonces, lo único que haces es reducir la exposición, el riesgo que tiene de morir por una causa específica relacionada con la contaminación del aire, y al final la persona muere por alguna otra causa que no sería relacionada con esta exposición. Esa es la idea de hacer este tipo de evaluaciones con una exposición indeterminada. Pero no es que se evita, sino se pospone. La otra forma de presentar esto es con una tabla de vida, con esperanza de vida. Entonces, esto también lo hemos hecho. Depende de quién es el que recibe el mensaje.
A veces los políticos prefieren número de muertos o casos de enfermos, o a veces prefieren esperanza de vida. ¿Cuánto mejoran la esperanza de vida? Los que trabajan en salud pública prefieren calidad, o bueno, discapacidad. Ahora estamos trabajando con HALIS, que son estos de años de vida vividos en saludables. Entonces, depende de la unidad que se utilice. Lo utilizamos mucho con casos porque es más fácil de transmitir como mensaje. Claro, no, porque como es multifactorial, la diabetes tendría, lo único que hacemos, los estudios epidemiológicos lo que te dicen es, imagínate, tienes un estudio de corte que es exposición a PM2.5 y mortalidad por diabetes. Lo único que hacemos es, de esta mortalidad de diabetes, ¿cuál fracción se puede atribuir a la exposición? ¿A qué exposición? A la que esta persona ha tenido en un lugar, en este caso asumimos, donde vivió. Pero claro, esta es una asunción. Pero existen, esto es la evaluación de riesgos, lo que hace es utilizar esta fracción atribuible obtenido de un riesgo relativo que se obtiene dependiendo del nivel de exposición de la población, que se obtiene de un riesgo relativo de un estudio de corte. Entonces, piensa que hay una cadena atrás. Entonces, parece muy complicado, que no lo es, pero es una fracción atribuible asociada a una exposición de una causa en específico. Bueno, uno es que el primero eran 57 municipios, en el segundo es solo un municipio, que es Barcelona. Dos, que el primero era PM10, el segundo es PM2.5. Tres, es que la exposición de 2007, los niveles eran mucho más diferentes que los del 2005, porque esto, a 2014, porque lo publicamos en 2016, pero lo hicimos en 2015. Entonces, las concentraciones han cambiado. Entonces, hay esta transición. La idea es utilizar la evidencia más reciente. Y claro, lo que utilizamos son estudios, riesgos relativos, lo más reciente publicado en la evidencia para el 2015 de PM2.5, impactos en la salud. Iniciativas de pacificación del tránsito, como pueden ser las superislas o islas peatonales, ¿cómo funciona la dispersión de dióxido de nitrógeno y de las partículas? ¿Cómo se dispersa? ¿Cómo se redistribuye? Por ejemplo, la zona pacificada gana calidad de vida en detrimento de la periferia si se mantiene el tránsito. En teoría, el modelo que tiene Barcelona Ecología, que hemos visto, porque ya hay un modelado de calidad del aire y ruido del escenario de la implementación de toda la ciudad con supermanzanas. O sea, de las superillas no es solo una, sino son múltiples en toda la ciudad. En el escenario, y este es un escenario hipotético de movilidad, en el escenario que se implemente en todas las superillas va a haber una mejora muy significativa de la calidad del aire en toda la ciudad, no solamente en el centro de la superilla, sino en todas las calles. Ahora lo que estamos haciendo es modelar los impactos de este escenario. Claro, cuando pasa una sola superilla, lo que se hace es se redistribuye el tráfico, y las calles que absorben el tráfico, en teoría, tendrán mayor emisiones y concentraciones. La idea de las superillas no es redistribuir el tráfico en esta dimensión, sino reducir el tráfico que entra a la ciudad. Entonces, ese es realmente el impacto beneficioso de la superilla. Es evitar que los coches entren, y esto ya produciría una mejora de las emisiones y concentraciones. Además de que incrementa el espacio público para los ciudadanos, incrementa el verdor urbano, reduce el ruido, etc. Entonces, la superilla, una sola, no es la solución, sino realmente implementar las superillas como un patrón común dentro de toda la ciudad. Sí, en términos de ruido de tráfico y efectos en salud mental,
aunque hay estudios, estos realmente son los cuando hacemos este tipo de modelado, tratamos de incluir solo los estudios que han resultado ser más robustos. Esto quiere decir que hemos realmente encontrado que hay una asociación causal con una dirección en la magnitud y que vienen principalmente estudios de metaanálisis. Si no, tratamos de no hacerlo. ¿Por qué? Porque la idea es no demostrar causalidad, sino esto da un mensaje y crea recomendaciones. Entonces, entre más conservador seas en este tipo de estimaciones, es mejor, más cercano a la realidad. Este tipo de estimaciones tienen muchas incertidumbres. Entonces, utilizas datos que no fueron creados para este tipo de análisis. Entonces, para reducir nuestra incertidumbre y que nuestras estimaciones sean lo más cercanas a la realidad de una estimación futura, de algo que puede pasar, tratamos de reducir nuestra incertidumbre cuando seleccionamos las exposiciones y los outcomes en salud. Por eso solo incluimos estos en términos de ruido. Y en términos de olas de calor, este es un estudio que acaba de salir de accidente de tráfico y que es una serie temporal y de hecho está hecho en Cataluña y por eso lo utilizamos para Barcelona y que aumentaba el número de accidentes de tráfico cuando aumentaba la temperatura ambiental. Entonces, por eso, y esto es un estudio de serie temporal robusto, de buena calidad, y en una población local es suficiente justificación para incluir en este tipo de estimaciones de evaluación cuantitativa. Doncs moltes gràcies. Deixem aquest apartat i passem a la part d'estratègies de millora. I té la paraula la senyora Cristina Castells. Merci. Hola, bona tarda. Bueno, intentarem explicar una mica quina és l'estratègia d'actuació a la ciutat de Barcelona per tal de millorar aquest problema que tenim i que és real, no? Sí que, com ja s'ha comentat, no? Tenim clar que el problema de la ciutat de Barcelona és un problema de mitges anuals, no tant de pics, sobretot dels dos contaminants amb els que entenem que tenim realment problemes, no? Que són els diòxids de nitrogen i les partícules, no? I a més el que tenim claríssim és que aquest no és sol un problema mediambiental, que també, sinó que és un problema de salut, no? I per tant l'hem d'entomar des d'aquesta visió clara. El que hem vist és que per temes de pics, no? Podem tindre, que ja ho ha comentat el Marc, de 2 a 4 dies a l'any, no? I per tant el que tenim molt clar és que hem de treballar mesures estructurals, que tinguin un impacte directe sobre el dia a dia, no? I llavors, si fem un anàlisi ràpid, no?, de quines són les fonts causants d'aquests dos contaminants, doncs tenim clarament que per diòxids de nitrogen el 60% és un tema viari i per PM10 és aproximadament el 22%. Per tant, tenim clar que una línia clara a treballar és reduir el nombre de vehicles que circulen per la ciutat. S'està parlant d'una reducció al voltant del 25-30%, que els vehicles que circulin siguin més nets. I després, per altra banda, també tindre clar que hi ha altres grans infraestructures, no?, i indústries, sobretot en el cas de Barcelona tenim una gran infraestructura com és el port, amb el que hem de demanar una col·laboració i una implicació directa, que ja ho estem fent, però és veritat que s'ha d'entomar aquesta com una realitat important. Obstant, tot i que hem comentat que tenim un problema de mitges anuals i per tant són les mesures estructurals les que hem de treballar, no podem oblidar els moments d'episodis o de puntes elevades, no?, perquè, doncs, bueno, tot i que som conscients de que les mesures que apliquem en aquell moment no baixaran els nivells, poden ajudar a no incrementar-los, és que creiem que és un bon moment de sensibilització, no? o de conscienciació de que cal fer coses diferents i que cal canviar hàbits, no? I per tant creiem que és un bon moment de visibilitzar coses diferents a fer, no? Perquè a més pensem que amb tot el tema lligat a la qualitat de l'aire i, per tant, una implicació directa, com hem comentat, amb la reducció dels nombres de vehicles, estem actuant sobre el dia a dia de molta gent i, per tant, estem demanant canvis d'hàbits que no són canvis immediats, no? I, per tant, aquí és una tasca important de conscienciació, de sensibilització, de crear realment apoderament a la ciutadania sobre aquesta realitat, no? Quin és el que ens proposem? Bueno, ens proposem poder estar per sota dels valors límits que marca la Unió Europea i sobretot tendir clarament els valors guia recomanats per l'OMS, eh? és el nostre objectiu, no? I l'altre tema important, i jo crec que aquí avui també ho reflexa, no? És la presència del Xavier, és realment que el tema de la qualitat de l'aire no entén de fronteres territorials, eh? I per tant és importantíssim una governança compartida, un fet compartit de treballar i una visió comuna. Penseu que concretament per la ciutat de Barcelona, la gent de Barcelona, la que viu i treballa a Barcelona,
es desplaça força bé. És a dir, podem dir que el 37% es desplaça en transport públic, un 25% ho fa en privat i un 38% ho fa a peu en bicicleta. El problema real de la ciutat són amb, amb els desplaçaments, que més del 72% dels desplaçaments són de gent que no viu a Barcelona. No? I per tant, és importantíssim que treballem de forma conjunta, perquè imagineu-vos un sinó al límit, que Barcelona posés límits, però llavors què passaria? Que el problema l'estaria transportant en un altre municipi, no és això. No? Realment crec que és importantíssim aquesta, aquest treball comú, aquesta governança comuna i aquest treball comú de que crec que ho estem entomant i que crec que amb això sí que hi ha hagut un canvi important que hem anat assumint. No? Bé, com a mesures estructurals, que són realment les que com a ciutat tenim clar que hem d'entomar i que són les que hem de definir. La primera és reduir el nombre de vehicles, no? I creiem que una oportunitat important és treballar i per crear zones de baixes emissions. Tenim clar que hem de crear espais en què el trànsit estarà restringit amb aquells vehicles més nets. Vale? Encara no tenim clar, perquè segur que és la pregunta, no? I quins, i quan, i en quin moment, i com ho fareu, no? Però sí que tenim clar que les zones ha de limitar, tenim clar que hi ha una zona de baixes emissions a nivell metropolità, que lidera l'àrea metropolitana conjuntament amb la Generalitat i que estem treballant tots conjuntament. Creiem que hi ha una zona de baixes emissions intrarondes, que aquí ens pertoca directament a l'Ajuntament de Barcelona, Sant Adrià i a l'Hospitalet, amb la col·laboració de l'àrea metropolitana. El tenim definit i aquesta és una de les línies importants a treballar, que creiem que en aquest cas sí com a Ajuntament de Barcelona ens tocaria liderar-ho. I per altra banda també estem analitzant la possibilitat, no m'agafeu el terme exactament, no? Però una altra zona més interior, una primera definició seria entre Avinguda Paral·lel, Aragó, Passeig Sant Joan i Passeig Colón, aquesta taca, en el que creiem que podríem fer una visió de zona de tarifa ambiental, un concepte una mica swap, és algo més intern, amb el que la idea és que hi ha altres vehicles no ens entrin i per tant fer un tractament més de pacificació, no, o d'anàlisi. I aquestes serien les tres zones que nosaltres entenem que haurien de limitar, restringir els vehicles que entren a la ciutat. ¿Vale? Està clar, i segurament és el que em comentaré, bueno, vale, si restringim els vehicles, no, doncs hem d'oferir alternatives, i és veritat. En aquests moments el problema que tenim és que hem d'oferir alternatives vàlides a la població per si no es desplacen amb vehicles. Aquest 72% que estàvem dient que se desplacen cada dia normalment amb vehicle privat, doncs, li hem d'oferir. Per tant, el tema del transport públic, no, viable, a tots els nivells, rodalies, ferrocarrils, metros i bus, han de ser realitats que hem de treballar i que li hem de donar forma. No estic parlant tant de reduir preus, no estic parlant d'oferir un transport de qualitat i que realment ens apropi allà on hem d'arribar. No? El que estem treballant ara és, amb aquesta zona, sobretot intrarondes, doncs tindre molt clar començar a analitzar quins vehicles limitaríem. Un primer anàlisi que es va fer, i és unes primeres dades d'un anàlisi inicial a través d'unes lectures de matrícules, doncs vam veure que més o menys si no deixéssim passar els que no tenen etiqueta, o sigui, serien les anomenades etiquetes vermelles que no existeixen, perquè s'han etiquetat els blaus, els verds i els grocs, estaríem actuant sobre aproximadament menys del 30% del parc circulant. No? Tot això són unes primeres dades, era un tema que ens interessava perquè quan ens deien, bueno, i amb aquesta etiqueta vermella quants afectem? No? Doncs bueno, tindré unes primeres nocions de cap a on anàvem, però sí que això s'està fent ara un treball molt més seriós de realment quin és el parc circulant, caracteritzar aquest parc circulant, analitzar realment quines són les emissions d'aquest parc circulant, perquè tots ja sabem que els euros deien unes coses, en teoria es deien unes coses, però ens agradaria saber molt bé el que està passant i, per tant, on posem? És a dir, segurament hauríem d'anar un pèl més enllà de l'etiqueta vermella. Potser ens hauríem de plantejar que alguns de l'etiqueta groga tampoc entressin. No? I, per tant, això sí que és un tema que es vol treballar durant aquest 2017 per començar a fer coses. Penseu que hi ha molta feina a fer. És a dir, si es multen aquests vehicles que no poden circular i circulen, ha d'haver un canvis legislatius i, amb el procés. És a dir, que hi ha tot un procediment a fer, que el que volem durant el 2017 és tindre'l molt identificat, començar a fer coses al 2018, començar a aplicar-ho en alguns moments al 2018, sobretot, per exemple, en temes d'episodi, i al 2019 que pugui estar ja vigent. ¿Vale? Creiem que amb aquest marge de temps també advertim a la població que això passarà
i per tant no pugui passar el que ha passat vegades a Madrid, no? Amb aquell cap de setmana de que la gent no tenia clar si podria tornar o no podria tornar a la ciutat perquè no tenia clar si el seu vehicle entrava o no entrava. No? Nosaltres no ens plantegem el matrícula esparts o imparells, creiem que ja l'etiqueta ja està, l'etiqueta està ja vigent i per tant el camp de treball és amb l'etiqueta i no amb el tema parell o senar. Perquè a més el de parell i senar és una mica injust, perquè poden ser que les parells siguin molt bons i els senars siguin dolentíssims i no els deixem entrar. No? Això per una banda. L'altra banda, actuant a l'aparcament. Han dit que volem reduir el nombre de vehicles que circulen per la ciutat. Normalment aquests vehicles tenen una implicació directa, que és que han d'aparcar en algun lloc i per tant creiem que actuar sobre l'aparcament, sobretot amb totes aquelles zones regulades que tenim a la ciutat, zones verdes i zones blaves, és una gran oportunitat. Per tant, estem treballant en que es pagui en funció del tamany i de les emissions del vehicle, no pagaran tothom igual, sinó del tipus de vehicle que s'està circulant, i prohibir, per exemple, l'aparcament en cas d'episodis. Enteneu? Bueno, sempre hi haurà, aquí sempre s'ha d'estudiar el que quede fora de la norma, no? Què passa si passa una ambulància, què passa si és un... No? Evidentment, tots aquests són temes que s'han d'acabar de treballar. No? I per altra banda, és un altre tema que tenim, una altra assignatura pendent, que és estendre l'aparcament regulat a tota la ciutat. Creiem que és bàsic perquè, a més, si volem fer política de pagar en funció del tamany o les emissions, doncs, o prohibir l'aparcament, doncs és veritat que necessitem que estigui tota la ciutat amb aquests criteris. L'altra línia important de treballar, promoure un parc mòbil més net. No? I aquí, bàsicament, estem treballant amb tres grans línies. Una és sobre l'impost de circulació. Creiem que és una eina interessant a treballar de que els cotxes més nets paguin menys impost de circulació. Volem cotxes més nets a la ciutat i, per tant, volem premiar-ho d'alguna manera. Creiem que és un motiu que pot estimular el canvi i no l'any que el compres, sinó durant uns quants anys, no? Per tant, que t'ajudin, no? És com una subvenció. Entenem que hauríem de treballar alguna línia lligada amb un pla Renove. L'Estat dona plans Renoves, però crec que aquí haurien d'haver alguns incentius. Crec que l'Ajuntament de Barcelona ho podem estudiar i ens ho podem permetre i, per tant, és una línia a treballar. Sobretot aquí penseu que a la ciutat hi ha un tema important. Els vehicles que circulen normalment per la ciutat són vehicles que són relativament nous. Amb el problema que hi ha hagut amb els euros i el dièsel, doncs continua tenint els seus efectes. No? Però normalment la gent que utilitza molt el vehicle el canvia cada equips temps. No? En tenim un problema bastant important amb tot el tema lligat a les mercaderies. Les furgonetes de mercaderies són antigues i, per tant, creiem que aquí sí que hem de fer un esforç si volem que hi hagi un canvi amb unes ajudes en aquest àmbit. No? I un altre tema que us avanço, perquè és una decisió quasi d'ahir, no? És que el C40, que és un grup de ciutats d'arreu del món, que treballa en temes mediambientals i temes lligats energètics, ens ha proposat i acceptarem l'assignatura d'un commitment, el Myers Clean Air, en el que ens comprometem com a ciutat al 2025 fer una ciutat neta de dièsel. No? I això també és un tema que és un impacte important, no? Amb tota aquesta renovació o el promoure un parc mòbil net. Altres temes, no? Que creiem importants, actuacions que impacten sobre el model de ciutat, i és una mica el que ha anat sortint. No? És a dir, tenim clar i el govern té clar que vol una ciutat més humana, més adreçada al ciutadà, que el ciutadà pugui gaudir d'ella molt més que el vehicle, no? I per tant està fent en general una política urbanística, no? I podríem donar-li una mica inclús i de mobilitat, doncs que està lligant molt a que el vehicle quedi desplaçat, vale? I que tingui menys espai a la ciutat per poder-se moure. Quan estem plantejant les superilles és evident, però quan estem plantejant carrils bicicleta a la ciutat, estem traient un carril de cotxes perquè l'utilitzen les bicicletes, per tant, estem limitant l'espai del vehicle. No? Amb això hi ha les tres grans línies clares, seria l'impuls del transport públic. Tenim clar que hem de finalitzar tot el desplegament de la xarxa de bus. Creiem que això podrà ajudar molt perquè estem fent un entramat de ciutat diferent i que pot donar més resultat o més viabilitat, no?, al moviment de la pròpia ciutadania. Tot el tema lligat a la connexió dels tramvies és una altra realitat important. I l'altre tema que estem treballant conjuntament amb la Generalitat d'una forma important és l'impuls de la línia 10. Nosaltres creiem que la línia 10 de metro és un tema que s'ha de fer sí o sí si volem que realment la ciutat tinguem un transport més competitiu, no? Un transport públic més competitiu.
L'altre tema important era el pla de la bicicleta, que us comentava, es vol acabar el mandat amb 200 quilòmetres de carril bici. Aquests 200 quilòmetres s'han tret al vehicle, no? I tot el tema lligat a les superilles i les noves infraestructures urbanes, no? Tenim clar que la superilla, si sol se planteja com a superilla un únic espai, doncs té una problemàtica, que és el limítrofe, no? Evidentment, amb tota la problemàtica que ha tingut la de Poblenou, el que s'ha vist és que els resultats dintre de la illa, sobretot de Soroll, han millorat d'una forma impressionant, no? Però bueno, sí que és veritat que si sol ho fem en un lloc de la ciutat, doncs les zones limítrofes encara no han reduït el trànsit, sinó que l'han redistribuït, no? I per tant el que sí que volem és avançar amb la implantació de superilles. Intentarem treballar-ho millor, intentarem fer que realment tothom se senti implicat amb el projecte, però aquesta és una línia clara en la que es vol desplegar la superilla de Gràcia, la del Camp del Gasot, la d'Horta, de Sant Antoni, la del Consell de Sant Germanetes, Sant Andreu, no? Dreta de l'Eixample, i per tant entenem que com més evolucionem en aquesta ciutat, com comentava el doctor Roja, doncs realment estem evolucionant cap a una millora general del tema ambiental de la ciutat, i hi ha dues infraestructures importants com són Meridiana i Perequart, doncs que ja també estan treballant-se amb una visió clara de menys espai pel vehicle, tot i ser sobretot Meridiana un eix important d'entrada i sortida de la ciutat. Per tant, sí que ja tenim com a política molt clara de que haurem de reduir vehicles, perquè si no ens estem contradeint, no? Però sí que és veritat que també creiem de que el primer dia potser sí que hi haurà col·lapse, però la gent també s'acostuma i la gent també aprèn. I si realment donem mesures, no?, de contraprestació, és a dir, donem un transport públic assequible, un transport públic que ens apropi, doncs creiem que... Bueno, és la línia clara de treball, és que creiem que no podem treballar d'una altra manera. Sé que hi haurà moments que donarà problemes, que segurament s'haurà de ser fort en quant a decisions que es prenguin inicialment, però és que les ciutats han de caminar cap aquí, sí o sí, vull dir que no hi ha una altra manera, no? Hi ha un altre tema important en el que volem treballar, que és tot el tema de la regulació de taxis amb buit i tot el tema de les DUM, de les mercaderies. Són temes, aquí ja us deia que les furgonetes de les mercaderies són complexes perquè són vehicles vells, però també creiem que el moviment de la ciutat de les mercaderies també es podria treballar, no? I potser fer-les treballar en unes hores que hi ha menys contaminació. Bueno, aquí hi ha un aspecte important. Això és un tema que s'està treballant molt conjuntament amb la Generalitat, perquè, torno a repetir, són temes que no poden afectar sol a la ciutat de Barcelona. Moltes d'aquestes mercaderies s'estan movent per diferents espais. I l'altre tema és la circulació de taxis amb buit. És un tema complex. Els taxis tenim sort, doncs, que estan canviant molt la tipologia de vehicle, que estan anant a vehicles més nets. El taxi híbrid és una realitat molt important a la ciutat de Barcelona i s'estan anant cap a temes de vehicles elèctrics, que és importantíssim, no? Però també és un altre tema important el que anem evitant al màxim aquesta circulació de taxis amb buit que van funcionant. Això té altres contraprestacions, hem de buscar zones d'aparcament d'aquests taxis, hem de donar informació, és a dir, l'usuari ara en aquests moments està molt acostumat a anar pel carrer, aixecar la mà i que li parin en qualsevol lloc, al ciutadà l'haurem de donar-li, no?, les eines perquè bueno, s'hagi d'apropar i que ho tingui relativament a prop. No? Bueno, és un treball que no és evident, ja, no sé si els coneixeu, però el col·lectiu del taxi no és fàcil, no? Però també tenim clar que és una línia que s'ha de continuar treballant i apostant per això. I finalment, com a mesura estructural, un pla de comunicació. És bàsic que la ciutadania s'apoderi sobre aquest tema, tingui informació perquè pugui demanar. És a dir, al final el que tenim molt clar és que tu has de tindre informació per poder ser exigent sobre una cosa o per poder demanar una cosa, no? I per tant aquesta és una línia clara que creiem que s'ha de treballar, i per tant que el ciutadà tingui informació acceptant que ens podem equivocar. És a dir, tots acceptem molt bé les previsions del temps, no? I que a vegades s'equivoquen. I pot ser que després tinguin la pitote dels de hotels de muntanya que ha dit que nevaria tot el cap de setmana i al final no neve, no? Però són previsions, no? I per tant jo crec que ens hem de començar a acostumar a la ciutadania a acceptar i donar-los informació de quines previsions hi ha, de com han d'evolucionar els contaminants, perquè jo crec que a més serà molt més fàcil després demanar-li accions concretes sobre això. Si a l'home del temps, igual que preveu, no?, que demà farà sol o nevarà, no?, doncs també li diu com evoluciona la qualitat de l'aire de l'entorn, jo crec que també és més fàcil, no?, el poder admetre, no?, o que sí, estiguin informats de que potser demà no podran agafar el seu vehicle, no?, perquè la situació de l'aire així ens ho diu, no?, i així ens ho complementa. Està, Cristina.
Com a mesures simplement episòdiques, sí que us he comentat que episòdicament creiem que són temes més de sensibilització i d'actuació. Crec que el tema de l'episodi sí que ho hem treballat molt lligat amb la Generalitat i hem aconseguit que hi hagi uns únics nivells, no?, de protocol d'episodis, per tant, que tots ens declarem amb episodi o en avís preventiu en el mateix moment. Això era bàsic, perquè si no, no es podia entendre que Barcelona estigués amb avís preventiu i hospitalet, no? Vull dir, no té cap mena de sentit. I, per tant, el que hem establert són tres nivells, el de seguiment atent, el d'avís preventiu i el d'episodi, en funció dels diòxids de nitrogen i PM10, I bàsicament el que introduïm són mesures, no?, una mica més amb aquestes de començar a explicar com estructuralment canviarem la ciutat. Doncs moltes gràcies, Cristina. Molt interessant totes les propostes que ens has portat. Donem la paraula ara al senyor Xavier Guinart, del Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya. Què va, un F5? Espera. No, sí, ja està. Però tu no ho veuràs aquí. Bueno, dona igual. Fem-ho. Ja em sé que aquí, aprofitant que el doctor Rojas marxava, bon dia i agrair a l'agència l'organització del debat i que ens hagi convidat com a Generalitat de Catalunya també a poder debatre sobre contaminació atmosfèrica, estratègies, la gestió de la qualitat de l'aire i el que en definitiva hem d'anar actuant amb mesures concretes per anar-la millorant. Aquí a la dreta, la figura aquesta, es veu Barcelona i els 40 municipis al voltant, que aquesta és la zona de protecció especial de l'ambient atmosfèric, declarada des de l'any 2006 pel govern de la Generalitat de Catalunya, això és un decret, zona de protecció especial de l'ambient atmosfèric, com els deia, ara ja per diòxid de nitrogen i les partícules PM10. Lligant amb el que comentava el Marc, no és un tema de Barcelona en si. Barcelona, estem parlant, quan gestionem qualitat de l'aire, ho estem fent amb eines comunes, òbviament. La xarxa de Barcelona de vigilància s'extén a la resta del territori, la diagnosi es fa conjunta i no es pot abordar el problema si no es fa l'avaluació veient tot al voltant de la ciutat de Barcelona, que podríem dir que és el rovell de l'ou, no sé si dir del problema o si d'aquesta situació de contaminació atmosfèrica. Avança? No avança. Aquí m'avança. On ha d'estar? Ara sí, que és que potser va més bé, oi? Em vols fer córrer, Marc? No vas bé de temps. Ostres. Ni per què m'avança. Com has avançat? Amunt i avall? Perdona, que tinc... Val. Mira, a veure, si ampliem una mica més la zona d'influència de la ciutat de Barcelona, aquí podeu veure en el gràfic com a la part vermella, que era la zona que us avançava de protecció especial, aquesta declarada, però el pla de millora, òbviament, té el pla d'actuació lligat a aquesta zona de protecció especial, té mesures per a aquests 40 municipis, però també ha d'influir en tota la resta. En la resta estem veient... Per una banda, aquesta banda ratllada del Baix Llobregat és un pla industrial que és històric i que encara no deixem de banda per un problema específic que hi havia de partícules. Granollers, a la banda del Vallès Oriental, que també està dins de la zona de protecció especial, ha fet que tot el pla de millora de la qualitat de l'aire de Granollers s'hagi extès a municipis del seu voltant, perquè són els municipis del voltant els que els estaven influint en qualitat de l'aire. Granollers té problemes en aquest
aquest moment, a banda d'estar declarat pel NO2, té nivells elevats de partícules PM10. I a la resta, en definitiva, la zona grisa, que és la regió metropolitana de Barcelona, és on el planejament del pla director de mobilitat o el pla director d'infraestructures que es gestionen des de la Conselleria de Territori i Sostenibilitat, l'ATM hi està darrere, doncs són aquests plans directors que actuen a nivell de tots aquests municipis de la regió metropolitana de Barcelona i al final són tot el contorn de l'àrea que es va tancar a Barcelona on s'ha d'anar actuant, perquè, lligant amb el que deia la Cristina, no té sentit actuar a nivell de contaminació atmosfèrica només en una àrea concreta, sinó anem tenint tot el contorn, tota la influència del voltant. Problemes de contaminació a Catalunya n'hi ha, la xarxa avalua en criteris comuns, les dades estan, les portem a l'Agència Europea del Medi Ambient via el Ministeri, perquè formem part de la xarxa nacional i la xarxa europea, i lligat a això hi ha expedients d'infracció oberts, un concret per les partícules PM10 i després un expedient pilot que des de fa una temporada no evoluciona gaire, cal veure la comissió què dirà sobre l'NO2. Per què? Perquè hi són aquests expedients, perquè òbviament ja heu vist, els nivells estan alts, estem sobrepassant valors límit de qualitat de l'aire. El diòxid de nitrogen podríem dir que és específic de l'àrea metropolitana de Barcelona, de la regió metropolitana, de la conurbació que volem dir de Barcelona. Partícules PM10 se superen a banda de Barcelona i a la conurbació a altres llocs de Catalunya. Us avançava també els temes de Granollers, que poden tenir nivells alts, n'hi ha a altres zones. Problemes de contaminació atmosfèrica a Catalunya també n'hi ha per l'ozó. L'ozó a àmplies zones del territori, que és un contaminant molt deslligat de les causes urbanes. També n'hi ha de benzè en alguns punts concrets. Tenim superacions de sulfídric encara en alguns punts del territori. I ara, dels últims contaminants legislats, el benzoalfa-pirè, estem tenint també algunes superacions puntuals també en determinades zones de Catalunya. Si anem a Barcelona, estem amb el diòxid de nitrogen i les partícules PM10. Lligat al pla d'actuació per la millora de la qualitat de l'aire, hi ha un pla de treball, que és el que estem actuant ara des de la... M'he deixat una. Aquesta, perdoneu, no, que no anava a dir l'interessant, perquè veieu el diòxid de nitrogen. El Marc us havia projectades les dades de Barcelona i esteu veient aquí la resta dels sensors de tota la xarxa. Els de més a dalt són les estacions de trànsit, en blau, on veieu Eixample i Gràcia Sant Gervasi, que són els més elevats de Catalunya, estacions de trànsit, i la resta, però trobareu a Terrassa, Mollet, a Sant Andreu de la Barca, que van seguint a nivells. Fixeu-vos que estem veient ja la resta de la conurbació de Barcelona en quant a nivells de trànsit. Al mig són aquests en blau més fosc, les industrials, que aquestes obeeixen a patrons diferents, però sobretot volem d'industrials perquè, a banda de tenir la contribució de les altres fonts, sobretot la que domina més és per la implantació industrial que hi hagi propera. I si anem potser més interessant amb zona urbana, a les grises, al fons, també tornem a veure com Barcelona, Poblenou, Ciutadella són els fons més elevats que tenim a l'àrea, però després ja anem baixant i tenim Badalona, Barberà, Mollet, l'Hospitalet. Certament, els nivells de fons són elevats i això, calen mesures estructurals, com ja anirem, s'ha dit i anirem repetint. Ara sí, el pla de treball lligat al 16-18. Dins del pla de millora de la qualitat de l'aire, el darrer, que és acord de govern, aprovat el setembre del 2014, les línies principals del pla de millora de qualitat de l'aire és, òbviament, la diagnosi, ja n'hem parlat. Darrere la diagnosi va la identificació de les contribucions de cada sector, el que en diem l'inventari d'emissions. Aquí veieu l'inventari d'emissions del 2008, el cercle petit, i 2011 pel diòxid de nitrogen. Fàcilment, tota la zona de blau estem parlant del transport terrestre, i això sí, és aplicat a la zona de protecció, a la zona de protecció especial, no és estrictament la ciutat de Barcelona. Tenim el transport interurbà i el transport terrestre urbà.
el 48% com a conclusió, 48% de les emissions de l'any 2008 i el 51% l'any 2011 eren del trànsit, del transport, tant urbà com interurbà. Darrere esteu veient com hi ha un port de Barcelona, hi ha un aeroport de Barcelona, hi ha les emissions domèstiques, que petites, però també s'han de tenir en compte, i el sector de la lligat a la de generació d'energia lligat a les activitats industrials. Què vol dir això? Que el pla de millora de la qualitat de l'aire, òbviament, ha d'actuar en tots els cargols que té per anar reduint les emissions, però el que té més efecte a l'important, la contribució més important, és del transport, i ara això ja no ens estranya. Pel PM10, la situació és qualitativament la mateixa. Estem parlant aquí d'un percentatge el 2008 del 53% i també el 53% del 2011 del sector blau, del transport tant interurbà com urbà. Per tant, òbviament, els paquets importants de mesures dins d'un pla de millora de la qualitat de l'aire han de ser mesures orientades a la reducció de les emissions associades al transport en general, tant, com dèiem, si les polítiques, o sigui, si no esperem un canvi tecnològic, que ja heu vist veient doncs, que lligat als valors límit de qualitat de l'aire hi ha una exposició a la població, hi ha un tema de salut darrere, si el canvi tecnològic tardarà a venir, s'ha de fer més incís en el que els vehicles, que hi hagi menys vehicles. Actuem, i la Cristina també ho ha dit, les mesures són per que hi hagi menys vehicles i, òbviament, que els vehicles siguin menys contaminants. Línies principals del pla de millora. La mobilitat suposa el 50% del problema. Per tant, com deia, les mesures van encaminades sobretot a la mobilitat. El sector industrial, també hi ha mesures concretes lligades als establiments industrials. És fàcil, i amb el temps tot el sector industrial s'ha anat adaptant a tota la normativa que li ha anat venent tecnològicament, aplicant mesures per anar complint els valors límit d'emissió, i és en aquest cas la normativa d'emissió dels associada als vehicles la que ja heu anat veient també, que no, és la que no s'ha anat complint, és la que no s'ha anat complint. El port de Barcelona té una estratègia global, un pla de millora global opta per la gasificació dels vaixells, d'emissions més netes en totes les maquinàries, un tema és també de tarificacions, de taxes, un tema també de mesures que també li han de venir ajudades per actuacions estatals. Tenim també la informació que dèiem, que ha de ser clara i consensuada per la ciutadania en la gestió dels episodis ambientals de contaminació. Episodis ambientals de contaminació no perquè s'hagin de donar molt, són importants. Estem en episodi ambiental, estem en nivells realment que cal dur a terme actuacions per evitar l'emissió, però sobretot seran pocs dies l'any i ens permet doncs, anar explicant, anar sensibilitzant, anar prenent, anar comunicant al ciutadà perquè prengui consciència, perquè al final moltes de les mesures passen per un canvi d'actitud de la població, de la ciutadania. Estem promovent un canvi d'actitud en demanant, al final no es podrà agafar tant el vehicle privat en determinades condicions i s'haurà d'optar perquè hi hagi l'alternativa viable, còmoda, ràpida del transport públic, que és amb un bloc important de mesures que hem d'anar tirant endavant. Certament el pla de millora de la qualitat de l'aire incorpora mecanismes de finançament i també, com us deia, anar veient tots els indicadors de seguiment de les mesures com estan actuant per complir els valors límit de qualitat de l'aire. El Marc ho comentava, els valors límit de qualitat de l'aire estan sobrepassats en quant a aplicació. El PM10 s'havia de complir el 2005, els òxids de nitrogen el 2010, ja han passat anys d'això. Per això tenim aquests expedients d'infracció i estem veient com en el paquet de revisió de la directiva de qualitat de l'aire, de l'aire més net per a Europa, de moment la Comissió Europea encara no ha abordat el tema de la revisió de la directiva. Això ve així, o sigui, del paquet de qualitat de l'aire l'únic que es revisa per part de la Comissió Europea és la directiva de sostres nacionals d'emissió,
però independentment d'aquest fet i amb tot el que ha passat amb el frau de la Volkswagen, potser la Comissió Europea, clar, en el fons, com hem de revisar una directiva si pel diòxid de nitrogen, pel PM10, encara s'està incomplint en aquesta àrea. Òbviament s'han de complir primer els valors límits que estan en una directiva, perquè això és llei, anar tendint també els que fixen per l'Organització Mundial de la Salut i com a desig, òbviament, anar tendint, com a més fer el possible perquè els nivells siguin els més baixos possible per evitar l'exposició a la població. Aquesta ja l'he anat dient. Les actuacions que es duen a terme des de la Direcció General de Qualitat Ambiental és la diagnosi, l'inventari, i molt important el pla de millora de la qualitat de l'aire és la coordinació, també la Cristina ho deia. S'ha d'actuar de manera estratègica, coordinada amb totes les administracions, i aquesta presentació que els estic fent jo ara i de les mesures d'estratègia també la podrien estar fent des de l'àrea metropolitana de Barcelona, perquè estem participant totes les actuacions de manera molt global entre totes les administracions. Diputació de Barcelona, Àrea Metropolitana de Barcelona, amb tots els ajuntaments de la zona de protecció especial, i ja dins de la conselleria també extenent-ho a fora, dins de, o sigui, en tota la zona de la Regió Metropolitana de Barcelona. Facilitem, ens coordinem entre administracions, facilitem eines com el etiquetatge de vehicles recentment aprovat per la Direcció General de Tráfico, aquesta ja és una realitat, a tota la província de Barcelona ja estan els vehicles etiquetats, un percentatge molt important, dèiem del 50%, però bueno, la Cristina ja ho deia, que si anem determinant quins són els que realment circulen, podem estar realment pensant que hi ha més del 50% de vehicles que estan etiquetats, perquè la resta, els més contaminants, no els trobarem circulant a les vies. Estem actuant en planejament urbanístic, en planejaments de mobilitat, els PMU, els plans de mobilitat urbana. Dèiem, si el cargol més important o l'aixeta que hem de tancar és la del transport, tant urbà com interurbà, la mobilitat ve lligada pels plans de mobilitat urbana, i una eina molt important que acompanya el pla de millora de la qualitat de l'aire és el pla de mobilitat urbana, el pla director de mobilitat, que és el que gestiona la mobilitat, i avui en dia sí, tots els plans de mobilitat urbana, ja en el seu marc general del pla director de mobilitat, venen amb criteris de qualitat ambiental i de contaminació atmosfèrica. La principal eina de planificació i gestió de la qualitat de l'aire en una ciutat és el seu pla de mobilitat urbana. Treballem també en compra verda per anar ambientalitzant totes les compres de vehicles que es facin en criteris de sostenibilitat, de baixes emissions. El distintiu de flotes que es promou des de la Direcció General també és important, el distintiu que donem a les flotes respectuoses amb el medi ambient. Etcètera. Hi ha també una guia de la compra verda aprovada per la Direcció General. Actuacions de la Secretaria de l'altra banda, jo vinc de la banda de Direcció General de Qualitat Ambiental, però també tenim la Secretaria d'Infraestructures i Mobilitat, que planifica, ja us deia, a través de l'ATM, l'Autoritat Metropolitana del Transport, planifica tota la mobilitat de la Regió Metropolitana de Barcelona. També el pla director d'infraestructures, que preveu totes les infraestructures que cal de cara a la millora del transport públic. El pla director de viatgers i la T-mobilitat. La T-mobilitat també és una mesura important de cara també a l'afavorir i el poder gestionar el transport públic, afavorir, dic, l'utilització del transport públic, molt orientada, per exemple, a la flexibilitat d'oferir nous títols de transport o, per exemple, a gestionar la tarificació del transport públic quan tinguem una situació d'episodi ambiental. És l'eina que ens ho ha de permetre fer. En quant a la reducció, dèiem, reducció del nombre de vehicles que circulen. Aquí veieu principals actuacions molt importants que s'han de dur a terme: la millora del transport públic, la línia 9 que ja està operativa i la que esperem, la línia 10, tota la xarxa de bus express que des del Departament de Territori i Sostenibilitat s'està dut a terme per anar identificant totes les mancances
totes les mancances que hi ha per anar suplint i anar afavorint i fomentant la utilització del transport públic, a les noves estacions de Ferrocarrils de la Generalitat de Sabadell i Terrassa i la T-Mobilitat, com us comentava. Fomentar, òbviament, el pla de millora també i molt lligat a criteris de salut és, dèiem, el canvi d'actitud. No tot és utilitzar el transport públic, quan puguis també anem a combatre els hàbits sedentaris, caminar, anar en bicicleta, perquè això, a banda d'afavorir les emissions i millorar la qualitat de l'aire, també té un benefici directe per la salut. Cotxe compartit també és una línia important, d'anar fomentant, doncs ja, si els vehicles han de ser, doncs anar emplenant el vehicle perquè hi ha marge de millora amb l'increment de les persones dins. L'altre, que els vehicles siguin més nets. Del pla de millora es desglossen moltes d'aquestes. També, òbviament, anem al vehicle elèctric, passant per l'alternativa que ja és real i la veiem a la ciutat del vehicle híbrid. També anem a la moto elèctrica, també s'ha d'anar impulsant. Una mesura dins de que els circulin, el parc automobilístic sigui més sostenible, més net, és rellevant i cal tenir en compte tota la renovació que s'ha fet de la flota de vehicles de TMB, que és realment exemplar a nivell europeu, com la flota d'autobusos associada a TMB doncs és de les més netes d'Europa. L'impuls, com us deia, al vehicle elèctric, de combustibles alternatius en la mobilitat de menys emissions, el distintiu de flotes, ja us l'he comentat, a flotes associades a empreses, a flotes de distribució, doncs anar donant el distintiu per promoure que aquests vehicles que circulen molts quilòmetres, fan molts quilòmetres a l'any, doncs siguin el més nets possibles. La gestió, una altra és la gestió dels peatges, i almenys des dels peatges de la Generalitat de Catalunya, aquí certament l'Estat encara no ha aplicat cap mesura concreta, però sabeu que dins de tots els peatges de la Generalitat de Catalunya ja hi ha una tarificació específica que ara està en previsió d'anar-la canviant de manera que els vehicles més nets, els d'emissió zero, els eco, siguin el 100%, s'elimini com a proposta el que del proper decret de peatges s'ha d'eliminar el dièsel i ens quedarem amb el 30% de bonificació pels gasolina Euro 6, però el dièsel estarà descartat del tot, ja no estarà bonificat. I el tema aquest, les emissions teòriques versus les emissions circulants, actuant amb els controls que es fan, amb les inspeccions que es fan amb les ITV i en els processos d'homologació de vehicles. Com a Generalitat de Catalunya intervenim en via doncs, la pressió que podem fer a les regions que hem anat fent a la Comissió Europea perquè en el canvi que ja es va aprovar en el canvi que es fa de les inspeccions dels vehicles, dels controls, de la verificació de les homologacions dels vehicles, perquè en homologació del vehicle les emissions siguin tals que podem saber les que tindrà realment en circulació, no només en el moment que es compra i que s'homologa, sinó tots els anys de circulació durant tota la vida útil del vehicle, diguéssim, que podem assegurar que s'està controlant que l'emissió és la que ha de ser. El sector industrial, com també el sector industrial s'ha hagut d'aplicar, no tot és parlar del transport, el sector industrial ha hagut d'anar aplicant la directiva d'emissions industrials. En el cas de la zona de protecció especial o a tot Catalunya estem sent més estrictes, estem molts canvis que hi ha un temps per adaptar-se, estem promovent el màxim possible d'avançar-ho de manera més estricta a la normativa per anar evitant i anar treballant amb evitar l'emissió el màxim possible de contaminants. Gestionem l'emissió de vox amoníac amb la normativa relativa a l'ús de dissolvents en la indústria. Estem incloent la foneria, el sector del vidre i estem identificant altres sectors més amb els quals fem convenis, fem acords voluntaris amb els sectors per tenir mesures concretes que es posaran en marxa en casos d'episodis ambientals. Quan hi ha un episodi ambiental, no només actua el Servei Català de Trànsit, l'autoritat del l'ATM informant a la població, el CECAT també emet avisos als ajuntaments, sinó que avui dia les cimenteres, per un cas, per temes d'episodis de partícules, ja modifiquen per conveni la seva producció
per evitar el màxim possible l'emissió de partícules, i les centrals tèrmiques, tant els grups que hi ha a Besòs com al Port de Barcelona, també modifiquen els seus funcionaments, les seves càrregues, per adaptar-se a escenaris en funció dels nivells que hi hagi a l'entorn, s'adapten als escenaris modificant les seves càrregues de manera que tinguin les menys emissions possibles. També estem fent guies per definir requeriments de reducció de les emissions per ajudar guies per tot el món local, per tots els ajuntaments, perquè puguin actuar a nivell de prevenció de les indústries d'una manera més homogènia. Episodis ambientals. Ho comentava la Cristina, aquests són els nivells pel diòxid de nitrogen. Aquí veieu la taula, el nivell d'avís preventiu i episodi ambiental. Aquest és el pactat, el consensuat, que hi ha a Barcelona i als 40 municipis de la zona de protecció especial. Hi ha un avís preventiu al nivell de 160 i una declaració d'episodi ambiental que es faria a 200. I per les partícules PM10... hi ha l'avís preventiu a 50 micrograms en més d'una estació de la xarxa, de mitjana diària, i la declaració d'episodi ambiental es faria al nivell de 80 micrograms metre cúbic. Ja estic de temps? Sí, com són la mitja, deixem mitja horeta de torn obert. Deixa'm només acabar, ja que parlàvem de tanta coordinació, aquest és el mapa, la governança del pla es fa a partir de la comissió rectora del pla. El pla el gestiona la Direcció General de Qualitat Ambiental, però gairebé que la Direcció General de Qualitat Ambiental no té el paquet important de mesures per millorar la qualitat de l'aire. És una cosa totalment transversal. Mobilitat i molts altres àmbits de totes les administracions són els que s'han d'ambientalitzar per anar reduint i anar actuant en tots els àmbits, com deia, per anar baixant les emissions. La comissió rectora és el màxim òrgan que dirigeix el pla, l'Ajuntament de Barcelona hi és present, i són tots aquells que tenen una responsabilitat en les mesures que fan per baixar les emissions. Després hi ha un òrgan més de participació, que és la taula de qualitat de l'aire de la conurbació de Barcelona, molt participatiu, on hi ha moltes entitats i organismes, gairebé que poden venir aquí tots els organismes que ho desitgin, a banda de les administracions, ajuntaments, sectors industrials, ONGs, etc. I és més participatiu, on es passen comptes de com van les actuacions de millora de la qualitat de l'aire, les diagnosis, els inventaris i les actuacions que s'estan duent a terme. Altres grups concrets, com us deia, estem treballant amb la DGT i altres administracions, amb la DGT concretament per anar impulsant mesures des de la... com ha sigut ara la implantació de les etiquetes, i hem tingut un paper important negociant amb ells de com havien de ser aquestes etiquetes. Estem en temes d'identificació amb la DGT, Servei Català de Trànsit, moltes altres administracions, d'identificació del parc real circulant, de quin és el parc que fa més emissions a la zona urbana, etc. I grups de treball, doncs, deia l'àrea metropolitana de Barcelona i la taula de qualitat de l'aire que porta la Generalitat, hi ha tota una estratègia de plans que estan actuant dins dels grups per determinar criteris per les zones urbanes d'atmosfera protegida, les ZUAP, també amb les LED, les zones de baixes emissions, també amb la distribució urbana de mercaderies, també en la congestió. Hi ha un grup concret que regula la congestió, on podríem dir dels accessos a la zona de protecció especial, accessos per veure com accessos, congestió, en el fons és reducció dels vehicles que estan entrant i de quina manera s'ha de fer. Dins d'aquí hi ha grups, subgrups de treball, tot de manera coordinada, que desgranarien les mesures que podeu anar veient, i si hi ha alguna pregunta concreta ho puc dir, però bueno, ja acabo aquí com a estratègia general. Moltes gràcies, Xavier. Si us sembla, ara pararem la part de gravació i obrirem un torn de paraules. Començo jo també, després us llançareu. Bueno, la meva primera pregunta és per la Cristina. Ens has parlat de l'any 2018...